Em dic Débora i estic aquí per presentar-vos la meva proposta de taller d'hivern pel Centre Cívic Vila Florida, Chick Freak, l'art de construir personatges femenins. A l'hora d'escriure és molt important que les trames estiguin ben tancades, que siguin consistents i que hagin mantingut la intriga. I per això és fonamental que els personatges també estiguin ben construïts, que interpretin bé aquest missatge que el lector ha volgut passar i que siguin empàtics amb el públic, que el públic s'hi pugui veure reflectit. Per això en aquest taller tractarem la construcció de personatges i sobretot de personatges femenins. Per què? Perquè volem anar un pas més enllà en la construcció de personatges femenins, perquè els personatges d'aquest tipus són els que encara arrosseguen més estereotips, els que estan encara més carregats de tòpics i potser caldria donar una volta i presentar-los d'una altra manera, més realista. El títol té la paraula freak i està utilitzada amb ironia, perquè freak nosaltres l'utilitzem amb el sentit de rar o anormal. Però aquestes característiques que les dones se suposa no hem de tenir i ens converteixen en unes freaks, sí que hi són, sí que les arrosseguem, les patim o les vivim. I per tant, els nostres personatges també haurien d'ensenyar-les. En aquest taller volem donar veu a les dones grasses, peludes, volem donar veus a les setciències, a les intel·ligents, a les histèriques, a les males mares, a les velles, a les egoistes, a les astutes, a les ambicioses. Volem normalitzar que les dones podem ser de moltes maneres i que la literatura ho hauria de reflectir. Com farem això? Revisant textos de molts novel·listes, veient pel·lis, veient sèries i escrivint els nostres textos, que llegirem després i debatrem entre tots. El punt de vista és molt important, per tant també mirarem qui és el que explica la història i per què l'explica d'una manera o d'una altra, perquè aquest és un punt molt important a l'hora de que a nosaltres ens caigui bé el personatge. I esteu tots convidats a venir, esteu convidats les persones que voleu escriure, que voleu llegir o els que considereu només que teniu alguna cosa que aportar en aquest debat tan interessant. Homes i dones, acceptem a tothom i us espero, estaré encantada. Moltes gràcies.